I d'ara anem a intentar menys si poden fer aquesta entrevista mentre fan feina. Fran, és possible que xerrin mentre fa feina o no? No, home, estic aquí enfeinat a Mansun, que estem pintant en directe aquest torec per la gent de S'Arracó, la nit de S'Arracó, que és un moment per donar l'art, com vam demanar a Andratx, que em va demanar que pintéssim amb algú en directe per la gent, no? I ens agrada això, no? Demostrar que l'art també es pot fer en directe, no? I sou tots dos? Eh? Sí, els dos pintem amb dues mans, amb Mansun, i bueno... D'on heu vingut? Bueno, nosaltres estem sempre entre Galícia i Mallorís. Jo estic a Mallorís, però també pintem molt a Galícia, a Pontevedra, a Corunya. Ara hem estat amb la nit de l'art d'allà de Galícia, que és Caldarte, amb altres artistes de Cantàbria, de Madrid, Barcelona, i hem arribat el dimecres i estem aquí a S'Arracó. Vull dir, per nosaltres és... Per estar molt de temps a Galícia no te notes sent gallec. Pues te puedo hablar galego, no tengo ningún problema. ¿Has visto? Cambio el registro totalmente. A vos noites. Molt bé, Fran. I de... Bé, ella també li puc demanar qualque coseta, no? Ella, nom, Ansu. Sí, Ansu González. Ansu González. Físicamente soy asunglés, porque es más corto. Cosa de mi padre. A part de fer aquest art en directe, també deveu pintar qualque cosa en el vostre estudi, en tranquil·litat. Divertir-nos un poco, la verdad. Y bueno, y hacer un poco de show, también no está mal. Supos que també cadascú pinta a vegades tot solet, no? No sempre ho feis com... No, no, ni así a correr, lo hacemos bien hecho, o sea, con un poco más de arte. Molt bé, Ansu. Estamos aquí, bueno, dando lo mejor de nosotros. Això veig, molt bé. I la gent encantada de veure-vos, molt bé. Gracias, Fran i Ansu. Sí, viva la vida de S'Arracó, també s'ha de dir.